Hola a tothom, benvinguts. A continuació us faré la següent xerrada sobre un dels que és possiblement el mineral més famós arreu de tot el món, que es tracta del diamant. Tots hem sentit a parlar d'una manera o una altra del diamant i en aquesta xerrada el que pretenc fer és una mica un resum d'aquestes coses que podríem saber o que potser no podríem saber i sobretot parlar de com veiem aquest diamant els geòlegs, com l'utilitzem i quina informació n'extraiem. Primer de tot em presento, el meu nom és Júlia Ferrer de Pablo i soc doctorada en Geologia per la Universitat de Barcelona. I actualment estic com investigadora col·laboradora al Departament de Mineralogia, Petrologia i Geologia Aplicada de la Facultat de Ciències de la Terra. I la xerrada que us tinc preparada avui és per presentar-vos el següent. Primer de tot, què és el diamant? Veure exactament què és. Com tenim aquest diamant en societat, com el percebem, com el veiem, com estan les nostres vides i sobretot veure com és aquest diamant o com l'utilitzem en geologia. Per acabar, donant-vos alguns exemples de com s'ha utilitzat recentment aquest diamant en la investigació científica. Doncs comencem per veure què és el diamant. El diamant és un mineral de carboni, però amb aquesta definició no en tenim prou per definir-lo, perquè minerals de carboni en tenim de diferents tipus. Per exemple, tenim grafit i tenim diamant. Tots dos tenen una composició química que és de carboni, però tenen una estructura que és diferent, són polimorfs del carboni. Per exemple, tindríem que el grafit té una estructura cristal·lina que està caracteritzada per una distribució dels àtoms de carboni, que són aquestes boletes que veiem en aquesta imatge aquí, en forma d'hexàgons, enllaçats per uns enllaços químics molt forts anomenats enllaços covalents i formant aquestes capes que s'anomenen capes de grafè. Alhora, aquestes capes estan unides entre elles també per uns enllaços químics que serien més febles. I degut a aquesta estructura, degut a aquests enllaços que tenen entre ells, tenim que el grafit té unes propietats determinades. Per exemple, és un mineral tou que té molta exfoliació. I això significa que es trenca molt fàcilment a través d'aquests enllaços febles, donant lloc a aquestes capes. I això és una propietat que ens permet tenir-lo molt present en la nostra vida diària. Per exemple, tots quan agafem un llapis i guixem un llapis amb mina de grafit, som capaços de dibuixar o d'escriure gràcies a aquesta propietat d'exfoliació que té el grafit. En canvi, el diamant té una estructura completament diferent. Té una estructura que anomenem cúbica compacta. I això bàsicament significa que cada àtom de carboni està rodejat i enllaçat a 4 altres àtoms de carboni mitjançant enllaços covalents, aquests enllaços químics que hem vist que són molt forts. Gràcies a això, aquest mineral té una simetria cúbica i per tant té una morfologia com la que veiem aquí i també és un mineral molt més resistent, molt més estable, no es trencarà tan fàcilment com en el cas del grafit. I per això també les seves propietats físiques seran molt diferents a les del grafit. Tindrà unes propietats físiques que el fan un mineral molt excepcional. Per exemple, és un mineral amb una elevada duresa. I en aquest diagrama d'aquí podem veure aquest diamant comparat amb altres minerals on s'està veient la força que fa falta per ratllar un d'aquests minerals. I a partir d'aquí veiem com el diamant és realment un mineral que té molta duresa, que costa molt de ratllar. També és un mineral que té una elevada conductivitat tèrmica, ajuda molt a dispersar la calor i que també és molt transparent amb una bona dispersió òptica. Això significa que si li incidim un feix de llum blanca, que és de llum que coneixem tots, serà capaç de refractar els diferents colors d'aquesta llum. Com el tenim, aquest diamant, a la nostra societat? Doncs segurament el primer que pensem quan diem diamant és el diamant com a gemma, el diamant com una joia. I què és una gemma? Les gemmes són minerals o matèria orgànica que s'utilitza per guarnir, formant part de joies, d'objectes d'art, que poden tenir diferents graus de valor. Aquest valor de les gemmes ve determinat per 3 característiques. La primera és la seva bellesa. Si una gemma és més bonica, voldrem tenir-la més present, o sigui, tindrà més valor. La segona és la durabilitat, la seva resistència, la seva duresa. Òbviament, si comprem una gemma, no voldrem que se'n ratlli a la primera o se'ns trenqui. Per tant, com més durable, com més resistent, com més dura, més valor també tindrà aquesta gemma de cara al mercat. I per últim, la seva raresa.
una gemma serà més valuosa com més difícil sigui d'obtenir. Per tant, amb aquestes característiques ja veiem que el diamant és una gemma excepcional, és un mineral de gran bellesa degut a aquestes propietats òptiques, és molt dur, per tant té molta durabilitat i és molt difícil de trobar a la superfície terrestre i per tant té aquesta raresa que el fa únic. I per això sempre ha estat molt preuat i molt cobejat en la nostra societat. De fet, tenim diamants famosos a la nostra història, hi ha diamants que tenen noms i cognoms, que formen part de la història, que tenen les seves pròpies llegendes. Però el diamant a la nostra societat, a més, té una vessant més pràctica. I és que precisament per aquestes propietats excepcionals que hem definit al començament, és un mineral que s'utilitza molt en la indústria. Per exemple, el trobem en abrasius i cerres, precisament per aquesta duresa que permet tallar, que permet vèncer la resistència d'alguns materials. El tenim també recobrint lents de làsers molt potents, gràcies a aquesta transparència, que el fa resistent també a la calor, a l'abrasió. El trobem també en altaveus de molt alta qualitat, no els que tindríem a casa, sinó altaveus que pretenen mantenir al màxim la qualitat del so. En sistemes microelectrònics, també gràcies a aquesta conductivitat que té, en micromecanismes mecànics, mecanismes que necessiten materials que resisteixin molt bé l'abrasió. Per tant, veiem que és un mineral que realment està molt present en la nostra societat. I generalment l'obtenim de la mineria de diamants, com podem veure en aquesta fotografia d'aquí, però també cada vegada més de la producció de diamants sintètics. I això vol dir que som capaços de produir diamants en un laboratori reproduint aquelles condicions necessàries per formar el diamant, obtenint un diamant que al cap i a la fi té exactament les mateixes característiques que els diamants que trobem de forma natural. I en geologia, com trobem aquest diamant? Doncs bé, aquest diamant realment, si podeu veure en aquest mapa aquí, on es mostra la distribució de localitats i dipòsits on s'han trobat diamant, el podem trobar a diverses parts de la superfície terrestre. Però per la seva formació necessitem ambients que tinguin molt elevada pressió, precisament per donar lloc a aquesta estructura densa i compacta que hem vist al començament. Quins són aquests ambients de molt alta pressió? Doncs són, per exemple, zones d'orògens i de subducció. Aquestes són zones on tenim plaques tectòniques que estan col·lidint, hi ha una col·lisió de plaques tectòniques i com a resultat d'aquesta col·lisió es poden formar muntanyes, cadenes muntanyoses, o també podem tenir una subducció d'una placa per sota de l'altra. I precisament per això són zones de molt elevada pressió, són zones on tenim un metamorfisme, una transformació d'aquestes roques deguda a aquesta molt elevada pressió. I generalment també és de roques sedimentàries que estan patint aquesta transformació. I per aquest motiu tenim que els diamants que trobaríem en aquests contextos, que considerem diamants metamòrfics, són minerals que estaran associats, que podrem reconèixer perquè estan associats a altres minerals metamòrfics. En aquesta fotografia veiem unes inclusions molt petites de diamants assenyalades amb aquestes fletxes que estan dins d'una cianita, un mineral metamòrfic. També podem trobar diamants en zones d'impacte de meteorit, precisament en zones de cràters de meteorits que degut a aquesta elevada pressió per l'impacte donen lloc a la formació de diamants. Òbviament estem parlant de cràters de radi quilomètric, no un meteorit petitó com un puny. Però on realment trobem molts diamants és en el mantell terrestre. Com bé sabem, la Terra està dividida en diferents capes, a dalt de tot tindríem una escorça més rígida que pot ser continental o oceànica, per sota trobaríem un mantell, que pot haver-hi un mantell superior i un mantell inferior separats per una zona de transició, i a la part interior de la Terra trobaríem el nucli, tant el nucli exterior com el nucli interior. Doncs bé, en aquest mantell, precisament, s'hi donen unes condicions de pressió i temperatura tan elevades, degut a aquesta profunditat, que permet que el diamant sigui estable. I com que en aquest mantell tenim carboni en dissolució, amb molt petites quantitats, aquestes petites quantitats ja són suficients com perquè es doni la formació de diamants en aquests contextos. Concretament, la formació de diamants en el mantell terrestre es pot donar en dues zones. Per una banda, tindríem aquesta zona de transició del mantell que ho estava comentant. Com podem veure en aquest diagrama aquí, és aquesta part encerclada en vermell. Aquests diamants són els anomenats diamants profunds o sublitosfèrics
I són diamants que es formen en aquestes profunditats, entre 410 i 660 quilòmetres de profunditat, però que només representen un 1% del total dels diamants que estem explotant mundialment en superfície. Quins diamants són la resta? Doncs serien uns diamants que es formen una miqueta més amunt, com podem veure en aquest diagrama, que es formen per sota dels cratons continentals. Els cratons continentals són massa rígides de continent, d'escorça continental i de litosfera continental, que són més rígides i més antigues i no han estat afectades per la tectònica terrestre en molts anys. I són precisament unes zones que són més gruixudes. Si una escorça continental pot tenir de mitjana uns 40 quilòmetres de profunditat, aquesta massa, aquests cratons continentals poden arribar a tenir fins a 300 quilòmetres de gruix. I per tant, les condicions de pressió sota d'aquests cratons continentals, degut a aquesta massa extra que tenen, presenten una elevada pressió comparada amb altres zones del mantell. I és per això que s'hi poden formar diamants. Són el que anomenem els diamants litosfèrics, perquè es formen en aquesta litosfera. I es formen a profunditats entre 150 i 300 quilòmetres de profunditat i, com hem dit, és la major part dels diamants que explotats en superfície. Aquests diamants els reconeixem tots perquè estan associats a kimberlites. I això és un nom estrany, que ara explicarem exactament què és i per què tenim aquesta associació. La kimberlita és una roca ígnia que s'origina al mantell, en aquesta part de profunditat que hem anomenat per aquí. I es caracteritza perquè un cop s'ha format té un ascens molt ràpid fins a la superfície. Veiem aquests caminets una mica més foscos que pugen fins a dalt. És un ascens molt ràpid a través del mantell, de la litosfera i de l'escorça. I en aquest ascens tan ràpid som capaços d'incorporar el que anomenem xenocristalls. Un xenocristall és un cristall que es forma, que en comptes de formar-se dins del magma, s'ha format a les roques aquestes del mantell. De manera que quan el magma està pujant molt ràpidament cap a superfície, és capaç d'arrencar-los i d'incorporar-los en aquest magma fins que arriben a la superfície. Això és el que els passa als diamants. Les kimberlites són magmes que són capaces d'atrapar aquests diamants que s'han format sota dels cratons i els arrosseguen molt ràpidament fins a la superfície. I és precisament gràcies a aquest ràpid ascens que tenim que el diamant és capaç de preservar-se dins d'aquestes roques. De fet, aquí teniu una imatge de com es veuria una d'aquestes roques, així de color verdet, i aquesta part més brillant d'aquí seria un diamant. I aquest diamant s'ha preservat, no s'ha transformat en grafit amb aquests canvis de condicions, precisament per aquest ascens molt ràpid de les kimberlites. Doncs ara hem vist com es formen aquests diamants, on els trobem. Anem a veure per què ens serveixen a nosaltres els geòlegs, o sigui, quina informació en traiem d'aquests diamants. Per una banda, els diamants els utilitzem com a missatgers. Són, com tots els minerals que podem trobar a la superfície terrestre, poden contenir inclusions d'altres minerals. Són minerals que han anat atrapant a mesura que creixien i els trobem, en aquesta imatge podem veure algunes de molt grans, que estan incorporades en el seu interior. En gemologia, per una joia, un diamant que té inclusions és molt poc valuós, perquè deixa de tenir aquestes característiques òptiques de transferència que el fan tan bonic. En canvi, pels geòlegs, això té un valor incalculable, perquè el que ens estan fent aquestes inclusions és donar-nos informació del creixement, de l'ambient de creixement d'aquest diamant. Què significa? De fet, l'única manera que tenim d'estudiar el mantell profund, no podem fer un forat i arribar a 410 quilòmetres, doncs l'única manera que tenim de saber què passa allà, quins minerals es formen, en aquest cas, és, per exemple, estudiar aquestes inclusions que trobem dins del diamant. I per tant, per això parlem que els diamants són uns missatgers, ens porten missatges d'aquesta zona del mantell. Una altra utilitat que li podem donar al diamant als geòlegs és el fet que són indicadors. Com hem vist, aquests diamants necessiten unes condicions per formar-se. Necessiten condicions reductores, perquè només són carboni, i també necessiten aquestes condicions de molt alta pressió i temperatura. Doncs bé, si anem pel camp i ens trobem una roca i trobem un diamant,
Aquesta roca la veiem en superfície, però pel fet que contingui un diamant significa que s'ha format en ambients precisament reductors de molt elevada pressió i temperatura. Per tant, aquests diamants ens indiquen un metamorfisme a molt alta pressió, un impacte meteorític, una evolució en el mantell profund, i aquesta és la gran utilitat que ha tingut durant molt de temps el diamant pels geòlegs. El diamant és un indicador de condicions de molt alta pressió i temperatura, i és el que ens indica en aquestes roques. És sempre així? I això és una pregunta trampa, perquè sempre que veiem sempre, en el moment que veiem sempre ja ens hem d'adoptar una miqueta. El diamant sempre indica condicions de molt elevada pressió? Doncs precisament ara us presento un exemple on es demostra que avui en dia encara, sobretot en ciència, és important qüestionar les coses i estudiar-la de tots els angles. I aquí utilitzo aquest sempre una altra vegada, però en aquest cas sí que ho hem de fer sempre. Aquest és un exemple de com des de fa uns anys es va trobar diamant en cromitites ofiolítiques. Les cromitites ofiolítiques són un tipus de roca formades bàsicament per cromita. La cromita és un mineral de crom del qual s'extreu crom, és el principal productor de crom en el món, i són unes roques que es coneixen des de fa molts anys, es formen al mantell, però sempre s'ha considerat que es formen a la part superior del mantell, en zones poc profundes, a uns 30 quilòmetres de profunditat. Zones on no es formaria diamant, on el diamant no és estable. Què va passar? Que de sobte comencem a trobar una sèrie de diamants en aquestes roques. I això va provocar una mica de caos en el món científic. De fet, va provocar que hi hagués molta gent intentant proposar nous models de formació d'aquestes roques per intentar explicar com aquestes roques que es formen en aquesta part d'aquí del mantell litosfèric, aquesta part verda, tenien minerals que en teoria s'haurien d'haver incorporat o s'haurien d'haver format en aquesta zona més profunda. I això va fer que es proposessin uns models geodinàmics molt complexos per intentar entendre aquests processos. I això també és interessant de veure el que passa amb geologia. Fixeu-vos que de trobar una cosa molt petita, que té menys d'un mil·límetre de gran, o sigui, de mida, estem inferint processos que van a escala terrestre. El fet de trobar un diamant ja fa que ens replantegem com entenem tota la geodinàmica terrestre de la Terra. Doncs bé, això va crear molts models, molta discussió, i el que vam fer des de la Universitat de Barcelona, en el nostre grup de recerca, va ser estudiar aquests diamants, veure què teníem a dir nosaltres en aquest respecte. I a partir de l'estudi d'aquests diamants i del context en el que es trobàvem, vam veure una sèrie de coses que ja ens van fer grinyolar una miqueta el que s'havia dit. Per exemple, els diamants sempre els trobàvem en fractures de minerals. O sigui, veieu aquestes inclusions que estan alineades, tant a la fotografia de dalt com a la de sota, eren les que contenien aquests diamants. I aquestes fractures, a part del diamant, contenien una associació de minerals que eren tots de baixa pressió i temperatura. No hi havia res que indiqués uns ambients de molt alta pressió i temperatura. I a més estaven associats a processos d'alteració d'aquestes roques. Com es pot donar això en el mantell? Doncs bé, al final el que vam deduir i vam demostrar és que la formació de diamants es pot donar de forma natural també a baixa pressió, que es pot donar durant l'alteració de les roques i que no donen informació d'aquestes roques del mantell profund i que per tant el diamant no sempre indica ambients de molt alta pressió, no en tots els casos. És important veure el context per deduir això. I que per tant tots aquests models que s'havien plantejat i que canviaven la manera d'entendre la dinàmica terrestre no es podrien aplicar. I sé que això és una miqueta enrevessat d'explicar, però trobo que és molt bonic perquè realment ens ajuda a veure que la geologia és una ciència molt dinàmica i canviant, on constantment s'estan plantejant teories que s'estudien millor, es replantegen millor i s'arriben a altres conclusions. I per tant, que queden moltes coses per descobrir i reestudiar. I per tant, animo a qualsevol futur geòleg a que no es cregui que tot està vist i explicat en aquest món. Moltes gràcies per la vostra atenció.